Quan sona el xiulet i comença el partit, tots tenim un objectiu a aconseguir. El volem guanyar. Sortim a per totes. Però a vegades, quan el rival és molt fort, els partits cal lluitar-los fins al darrer minut. I si les coses es torcen i caiem a terra, lluny de tirar la tovallola, fem pinya. Perquè sabem que quan treballem com un equip, som més forts, som imparables. Tu i nosaltres, si estem junts, aquest partit el guanyarem.